Bueno, ha sido horroroso, horroroso. Se ha notado muchísimo, pero muchísimo, muchísimo, y luego se nota aparte muchísimo el internet. La gente joven compra mucho fuera. Que la gent compri més per internet, que la gent surti menys pel carrer, que la gent no es pugui bellugar tant, això incrementa doncs, una desconfiança i després un poc pas de gent pel carrer que afecta a totes les botigues en general sense discussió. Llavors, ara per ara, desgraciadament, tanquen bastantes més botigues que no pas n'obren. Amb el nostre sector crec que hem tingut sort, perquè afavoreix a l'estar a casa a la lectura. El gremi de la llibreria no ha anat malament, ha anat bé. Te puc assegurar que tot el que és el gremi ha pagat un preu injust d'aquesta jugada del sistema polític, però brutal. Jo crec que no afecta en aquest aspecte. El que sí que el comerç petit el que ha de fer és donar vitalitat a la ciutat, que és el que és important. Pues el petitet amb això també he pogut jugar d'una manera diferent que un de gran, si t'agafen molt de personal i molt de gustos, ets pell. En el caso de que hubiese algún cierre, podríamos tener venta online. Nosotros compatibilizamos la venta online con la física en tienda y de esa manera pues podríamos cubrir la necesidad del cliente igual. La Rambla, una Rambla que es bonita en Tarragona, que es a donde tendría que haber tiendas, pues no queda ninguna. Y las pocas que veremos a ver cómo se aguantarán, porque no se puede aguantar. O si la gente no te viene a comprar, ¿qué tienes que hacer?